Benvinguts a Os de Balaguer, un petit municipi de la Noguera on s'eleva imponent el castell conegut com a Malignum Castrum. El viatge en el temps ens transporta al segle IX, quan aquesta terra estava sota el domini musulmà. Va ser una fortificació estratègica en aquest indret per defensar la frontera amb els carolingis. No va ser fins al 1116 quan els cristians, sota el lideratge del vescomte d'Àger, Guerau Pont II de Cabrera i el comte d'Urgell Ermengol VI, van unir forces per conquerir la fortalesa. Durant segles hi van haver confrontacions pel control d'aquesta fortalesa i a mitjans del segle XVI la família Siscar va esdevenir els senyors d'Os. Aquesta família noble va habitar el castell fins a la desmortització del segle XIX. Ens endinsem dins del castell i baixem fins a la planta baixa. Aquí és l'antiga sala gòtica que servia com a celler i ara podem descobrir el Museu de les Campanes de Catalunya. Avui dia és un lloc únic que ret homenatge a la tradició campanera de Catalunya. Diverses campanes i jous s'exposen en aquesta sala, cadascuna amb la seva pròpia història. Algunes campanes daten de finals del segle XVII, mentre que d'altres són més recents, fins i tot foses aquí mateix, a Os. Cada any, Os acull la trobada de campaners, un esdeveniment dedicat a reivindicar l'ofici, promoure les campanes i preservar la tradició dels tocs manuals. Actualment, el toc manual de campanes és declarat Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Aquesta planta alberga les estances i cambres que van ser habitades per la família Siscar. Entre les seves estructures destaca la torre, un element defensiu clau del castell. També descobrim els festejadors, espais on els enamorats solien asseure's per admirar les panoràmiques vistes d'Os. La cuina, amb els seus aljubs sota terra, revela la pràctica de recollir l'aigua de la pluja per garantir el subministrament. Avui dia, aquests espais històrics s'utilitzen per a exposicions mantenint viva la memòria i l'essència del poble. Des de les galeries del Malignum Castrum es contempla la vila, situada al peu del castell, sobre un turó que domina un congost a la riba esquerra del riu Farfanya. L'antiga població era emmurallada. Conserva encara el seu encant històric amb els carrers estrets i costeruts, així com les façanes del segle XVII i XVIII. Des d'aquest mirador històric es poden veure l'església i el campanar, que es destaquen com a testimonis imponents del patrimoni arquitectònic de la vila. A l'exterior, la família Siscar va erigir al segle XVIII dues importants estructures, la capella Santa Bàrbara i la cripta sepulcral. La capella, amb la seva distintiva arquitectura barroca, manifesta la devoció i el prestigi de la família. A pocs passos, la cripta sepulcral ofereix un espai de gran solemnitat on reposen els membres de la família Siscar. Des de la torre més alta del castell es desplega una panoràmica espectacular del poble. Aquesta vista final captura l'essència d'un lloc on la història i la natura es fusionen, oferint una perspectiva inoblidable del llegat i la bellesa d'aquesta regió.